Voleu fer el favor de no cridar? Hola, sóc la Judit de la Tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu eines i recursos que ens ajudin a créixer com a persones, com a individus, perquè puguem acompanyar els nostres fills i les nostres filles com realment mereixen, com realment volem fer-ho. T'ha passat alguna vegada aquesta situació en la que acabes cridant als teus fills per demanar-los que deixin de cridar? On realment estàs modelant d'una manera totalment incongruent justament allò que vols que ells no facin? Però clar, és que a vegades estan superesverats i cal baixar-los. I com ho fem si és que els hi repeteixes 20 vegades i no es calmen? Anem a veure com. A vegades és important que aprenguem a ser més realistes, a veure les coses tal com són. Perquè sovint els nostres fills s'esveren, el nivell d'excitació va pujant i de cop i volta nosaltres decidim que ja n'hi ha prou i que s'ha de baixar. I esperem dir-los: nois, vinga, ara ja n'hi ha prou, i que sentint això, ells baixin, es quedin tranquils i comencin a moure's en una altra freqüència. I això no és realista. Si estan aquí dalt, dient-los: ei, nois, ja n'hi ha prou, no n'hi ha prou. Què podem fer? Com ho podem enfocar? Doncs mira, d'entrada és molt important que tinguem en compte el temps de transició que necessitarem. Si estem en una situació en què ells estan molt esverats i hem de passar a una altra situació on necessitem que estiguin tranquils, no podem pretendre fer-ho en 10 segons. Hem de ser conscients que necessitarem un temps de transició per anar d'una cosa a l'altra. Sí? Per tant, si tu a les 6 has d'estar al lloc tranquil, no diguis: vinga, ja n'hi ha prou, baixeu marxes a les 6 menys 2 minuts. Per què? No funcionarà. Comença a menys 10. En segon lloc, recorda com d'important és l'espai i com es pot convertir en el teu aliat. És molt més efectiu que creïs un ambient tranquil per ajudar-los a baixar marxes que no pas que els hi diguis que es calmin. Pensa com ho pots fer. La il·luminació, la música, les olors, tot el que puguis fer per crear un ambient de calma al teu voltant els ajudarà a anar baixant d'una manera natural i progressiva. I evidentment estem parlant de música tranquil·la i relaxada, no els hi posis música més excitant. I l'última cosa que ens serà molt útil és modelar, és entrar nosaltres en el nostre estat de calma i anar a poc transpirant aquesta calma cap a ells. Les emocions, els estats emocionals són encomanadissos. Quan tu arribes a un lloc on hi ha molta excitació és fàcil que t'excitis i quan arribes a un lloc on hi ha molta pau és fàcil que et relaxis. I això passa també amb els infants. En lloc de dir-los ja n'hi ha prou, pareu, és molt més efectiu que tu canviïs el teu to de veu, que tu canviïs la manera com et mous, que et moguis més a poc i que a poc vagis transmetent això. I ell et parlarà cridant com si estiguessis a 3 metres i tu li contestes amb tota la teva calma, amb una veu tranquil·la, amb la veu més tranquil·la que puguis trobar dins teu. I veuràs com, en qüestió de 2-3 minuts, el seu nivell anirà baixant. Però porta el seu temps, no es tracta de tu fas una veu tranquil·la i transmets calma i ell en aquell mateix instant no baixa i llavors tu ja t'exaltes, perquè llavors ja deixes de transmetre aquesta calma. Es tracta de mantenir-te aquí i d'anar-lo estirant cap al teu estat. Recordo una escena uns anys endarrere, vam anar de càmping i al càmping hi havia una discoteca. A la tenda del nostre costat hi havia una família que va anar a la discoteca amb els seus fills i van tornar a la discoteca a les 11 de la nit, les nenes excitadíssimes i els seus pares enfadadíssims perquè no es posaven a dormir i callaven d'una vegada. I l'únic que feien era cridar-los una vegada i una altra que fessin el favor de parar, que ja n'estaven fins als nassos. Penseu que això va ajudar aquestes nenes a calmar-se? Penseu que això és una manera efectiva? Necessitem aquests temps de transició per anar baixant. I aquestes nenes, si les haguessin acompanyat, s'haguessin assentat un moment a la tenda amb elles i els haguessin explicat un conte amb veu calmada, haurien acabat dormint molt més ràpid perquè les haurien acompanyat en aquest descens. Però si no els acompanyem, la cosa és molt més difícil i a més entrem en aquest xoc en el que tots estem malament, en el que el malestar es respira a l'ambient. Deixa fora el malestar, aposta sempre per les opcions que et portin més calma a tu i als teus.
Espero que aquest vídeo et resulti útil. Qualsevol cosa pots escriure als comentaris i si en vols veure més ens pots seguir al Facebook, a l'Instagram o al YouTube. Fins la propera.